problema és que mai trobo el criteri exacte. L'espectacle va començar amb un manifest sobre el maltracte de gènere. Acte seguit es va iniciar l'obra anomenada L'amor no fa mal, de la companyia Susana Barranco. En l'obra, Llum, la protagonista, explica el seu sotmetiment al seu marit. Llum és víctima d'abusos i maltractes de gènere. La protagonista explica mitjançant ninots i imatges com van començar els maltractaments. Porta'm una cervesa. No pots agafar-la tu? Tant et costa? No, no em costa. Ja sé el que és. Ah, sí? Què és? Que no m'estimes. No té res a veure amb això, Narcís. I tant que sí. Mira, quantes coses faig jo sense tenir-ne ganes per tu, eh? Després de les diferents escenes de maltractament i d'utilitzar una pilota com a objecte simbòlic, la protagonista intenta separar-se del seu marit. Finalment, Llum es carrega de valentia i trenca la pilota que l'empresonava. La protagonista, al final de l'obra, aconsegueix deixar el seu marit i sentir-se de nou lliure. En l'obra es va poder veure una combinació de dansa, música i projeccions audiovisuals. En aquestes projeccions es podien veure dones que havien patit maltractaments de gènere i que donaven el seu testimoni. Que quedes marcada. No debes aguantar a nadie que te mal. La intenció principal era sensibilitzar els espectadors del centre cultural sobre la violència de gènere, però també es va voler donar una dimensió pública a la veu de les dones que han estat maltractades i denunciar els estereotips repressius masclistes, però fer-ho sense caure en el victimisme.